Bona nit. Primer de tot, moltes gràcies per haver vingut. Nosaltres quatre som l'equip de gènere d'Escoltes Catalans. Ella és l'Ona, ella és l'Eulàlia, ella és l'Anna i jo soc el Martí. I la Berta, que no ha pogut venir. I aquesta és la primera taula rodona que fem. Llavors, esperem que vagi tot bé. I primer de tot ens volem disculpar perquè, com ja deveu saber, s'ha hagut de posposar 2 vegades la taula rodona. La primera vegada perquè s'havia de fer... Sí, perquè quan s'havia de fer es va convocar una manifestació, llavors vam intentar no solapar l'acte i avui també s'ha hagut de posposar mitja hora per tampoc solapar-se amb les concentracions que s'havien convocat davant dels ajuntaments. I bé, aquesta taula rodona, com ja sabeu, també va sobre l'heteronormativitat en general i més específicament dins dels agrupaments. I bé, creiem que era un tema important a tractar perquè estem al primer trimestre encara. Llavors, són unes actituds i uns comportaments que molts cops no ens adonem que estem duent a terme, però que en realitat hi són i que creiem que ara és un bon moment com per començar a reflexionar i per intentar modelar-les durant el curs i per intentar que s'elimini. Llavors, també recordar, hem apuntat aquí, potser és molt petit, però al correu, si no després, sí, jo què sé, als vostres casos o així, doncs volen contactar amb nosaltres, doncs benvinguts. I després aquí, però, primer de tot no sabíem que vindria tanta gent, però havíem posat papers per si algú volia apuntar per després que farem un debat, no? O així, doncs preguntes o qüestions que volíeu comentar-ho posteriorment, doncs apuntar-ho, però si no us ho memoritzeu o demaneu papers que estan aquí davant. I al costat hi ha un dinar 4 que és perquè nosaltres el 30 de gener farem una segona taula rodona. Llavors tenim alguns temes, però també ens agradaria saber si hi ha algun tema en especial que vulgueu o preferiu que ho parlem per al dia 30. Llavors, si teniu alguna pensada, algun tema, doncs benvingudes i apunteu. Llavors, primer de tot també, perquè no sabem si és la primera vostra taula rodona o no, saber una mica com anirà la cosa. Primer de tot, doncs parlarà el Sergi, que serà el membre expert, que és de la Crida, i després, doncs, elles, l'Estela, Irene i l'Arènia, són escoltes, per tant, explicaran una mica la seva experiència. Són del mundillo. Són del mundillo i, per tant, també explicaran les seves experiències dintre dels seus casos. Esplai? No. Minyó. Escolta, és pitjor. Vale, com ho fem? Llavors... Que potser si la penya s'ha... Direu una mica més endavant. Sense estirar... I si va l'ordinador, si no la gent... Quina vergonya, Els enviem a tots a mirar els límits. Hi ha molta gent aquí fora. Molta. Podem tirar-los enrere. Ara esteu atrapades. Vale, es veuen les 4. Quina vergonya. Ja. Mires cap allà i sembla que... Estic supernerviosa. Quanta gent hi ha aquí? 50. Anna, traiem totes les coses de Què és el que faré? Doncs les apilem i les pugem o les baixem. Es poden apilar amb la taula. Ja està, més o menys, ja està. Vale, aquí davant hi ha una mica més de lloc. Si us sentiu amoïnades... Sí, sense comptar quanta gent aquí té gent. Bueno, ja està. 10. 2, 4, 6, 8, 10. Vale, finalment... Jo dic 56. Mira, només estan totes. Un momentet, sisplau. Sisplau. Vale,
Llavors, quan acabin de parlar, hi haurà un moment de debat. Llavors serà com el nostre moment també per acabar de parlar sobre el tema, per debatir entre nosaltres, sí, resoldre dubtes, recursos, el que sigui. Llavors es prendrà acte de com, no? Del que es vagi parlant, també del debat, i després es passarà a l'ordinador per fer streaming també, llavors es passarà com per si hi ha gent que vulgui saber-ne més, per resoldre més, tot això. I l'streaming es quedarà guardat a la YouTube. Crec. I fins aquí. Llavors... Bueno, Sergi. Ja? Vale, hola. Bon vespre. Bueno, com ja m'han presentat, soc el Sergi, soc expert, potser és molt ambiciós, però soc militant de la Crida LGTBI i ens han convidat perquè parlem una miqueta de l'heteronormativitat. Jo tenia pensat fer una miqueta d'introducció una miqueta més tunda, que intentarà ser molt ràpida, sobre què és la heteronormativitat i d'on surt, però bueno, intentaré cenyir-me als 15 minuts, cosa que dubto que passi, però faré tot el possible. Per parlar d'heteronormativitat és molt important intentar començar pel principi i parlar de patriarcat. Suposo que és un tema que últimament sona molt i per tant més o menys tots tenim al cap de què es tracta, però el patriarcat és un conjunt de normes socials, arbitràries, que se'ns han imposat i reproduïm tots en el nostre dia a dia, que regeixen, juntament amb el capital, tots els aspectes de la nostra vida. Dins del patriarcat podem trobar tant qüestions laborals com de vida de família, com publicitat, etc. Violència de gènere, per exemple, la jerarquia de gènere, i així com a punts bàsics tenim el binarisme de gènere, forma part del patriarcat, més centrat en la xerrada. La jerarquia entre aquests gèneres, la divisió sexual del treball, el control dels cossos i la visió reproductiva del sexe, així com la monogàmia. Entraria en profunditat, això és un tema que dona per molt, però a partir d'aquí, una de les coses que fa el patriarcat és defineix el sistema de sexe, gènere i desig, que bàsicament ve a ser que nosaltres quan naixem, un metge generalment, ens obre les cames i ens assigna un sexe a partir del que veu. Si tenim alguna que més o menys, alguna que és un penis ens assignaran un sexe masculí, i si tenim alguna que és una vagina ens assignaran un sexe femení. Això és el que de per si diu el patriarcat, tot i que és evident que existeixen tot un conjunt de persones que es troben entre una cosa i l'altra i el seu sexe físic o les seves gònades, els seus genitals, no entrarien dins d'aquest esquema i és potser el primer punt on el patriarcat o aquest sistema patina. I tot aquest conjunt de persones que no encaixen ni en un lloc ni l'altre són persones, es consideren persones intersexuals o des d'una acció política els anomenem així. Sí, això. Estic nerviós, una miqueta, em tremola la veu. Ja se m'anirà passant a mesura que parli, suposo que estic vermell, tranquils, no pateixo. És normal. Llavors, a partir d'aquest sexe assignat, també hi ha tot un conjunt de persones on els seus genitals o aquest sexe assignat no concorda amb la manera que volen viure el seu gènere, que és una construcció que es fa a partir d'aquest sexe, que és bàsicament la definició de les persones entre un sexe masculí i un sexe femení, alguns sabem. Un gènere d'home o de dona a partir del sexe que se'ns ha assignat. Si som homes haurem de reproduir uns rols molt concrets, és a dir, haurem de ser, per exemple, violents, haurem d'exercir el poder, etc. I si som dones haurem de ser... haurem de deixar-nos dominar i haurem d'emprendre tot un conjunt de tasques reproductives per culpa d'aquest patriarcat. Totes les persones que aquí dintre no... I torno, És que m'he posat molt nerviós de cop, ara m'he començat a fer-li. Tornem. El gènere, a partir de... Que mal està. Sí,
el gènere, a partir del sexe. Com hem dit, hi ha persones que se'ls assigna un sexe masculí perquè tenen penis, persones que se'ls assigna un sexe femení perquè tenen vagina i tot un conjunt de persones que no encaixen dins d'aquest esquema i se'ls anomena intersexuals i generalment se'ls medicalitza i se'ls mutila en el moment de néixer per una decisió mèdica, donat que, si els teus genitals són prou llargs, tens un clítoris o un penis o una cosa que no és una cosa ni l'altra suficientment llarg per pixar dret, per exemple, seràs un home. I si tens un clítoris més curt o és més fàcil fer-te una intervenció per generar-te una vagina que un penis, seràs una dona. Aquest és el primer cas de violència que s'exerceix sobre les persones per al seu sexe, diguem-ne que biològic. A partir d'aquí, un cop tenim aquest sexe definit entre homes, mascles i femelles, es construeix un gènere a sobre. I a partir d'aquest gènere, bàsicament són totes aquestes normes socials de comportament. L'agressivitat serà masculina, les cures i l'amor i tot el que és sentimental serà femení, les dones hauran de ser sempre subordinades a la voluntat de l'home, etc. I aquí a sobre s'hi sumen els estereotips, com són també, per exemple, la forma de vestir, el ventilat que hem de portar, i el que diem des de la militància o des dels eixos més polítics, l'expressió de gènere. És a dir, no només nosaltres com ens vestim, com ens veurien en una fotografia, sinó com ens movem. Aquí és on intervé, diguem, la pluma. Jo, per exemple, tinc una expressió... Us explico que jo quan vaig néixer em van assignar el sexe masculí i més o menys em sento còmode amb aquest sexe que em van assignar. Tinc un gènere masculí perquè he estat educat així i no m'he resistit a això. Però la meva expressió de gènere tinc una miqueta de plomilla, de tant en tant se m'escapa la mà, etc. En general soc un home, però tinc aquest punt que patina. No? Per l'oli. I llavors, evidentment, a partir d'aquí, a mi jo hauré de tenir un desig concret. El desig és igual per tots, ha de ser heterosexual perquè es considera que el desig es té per tenir sexe i el sexe es té per reproduir-se. Llavors, el sexe que no és entre un home i una dona no té sentit, o un home fèrtil i una dona fèrtil, de fet, no té sentit. Això també és influència del patriarcat i del sistema sexe-gènere amb desig, i per això, per exemple, es considera que les persones grans, que ja tècnicament són estèrils, o ja no es poden reproduir, no tenen sexe. No sé si us heu plantejat si en un geriàtric hi ha sexe. Sí, hi ha, evidentment, però el patriarcat ha eliminat aquesta part perquè com que no ens podem reproduir, no es poden reproduir les persones grans, doncs no existeix. Llavors, totes les persones que escapen d'aquesta estructura reben violència en formes vàries. Hem parlat de les persones intersexuals que reben violència mèdica, directa, des d'un moment molt precoç, però també hi ha, per exemple, les persones on l'assignació del seu gènere no va ser correcta, és a dir, hi ha persones que tenen, o nens que tenen penis, i nenes que tenen penis i nens que tenen vagina, i hi ha persones que no són ni nens ni nenes, són infants que no volen encaixar aquí, senzillament s'hi resisteixen. I el patriarcat, per aguantar-se, per aguantar els seus ciments, els dona violència infinita perquè entris dins d'aquest format. Llavors, l'heteronormativitat és la propagació d'aquest sistema, d'aquestes assignacions i d'aquestes normes de comportament. I s'expressa de mil maneres diferents. De fet, és a tot arreu, és des de que, ara parlo de forma vivencial, llavors sempre parlaré amb homes, perquè és el que he viscut i em sembla com més legítim parlar així. Quan a mi em pregunten si tinc nòvia, clar, és un moment molt violent. La majoria dels quan jo estic a la feina em pregunten si tinc nòvia, perquè pressuposen que jo seré heterosexual i entro dins d'aquest esquema. És un moment violent en el sentit de has d'estar constantment sortint de l'armari. O, per exemple, dones lesbianes, quan van al metge i una d'elles ha tingut el fill de forma biològica, els pregunten qui és la mare. Les dues som la mare. Les dues som la mare. Potser la mare biològica és una, la mare biològica és l'altra. I entenem des de la Crida que la voluntat d'aquesta xerrada era parlar sobre aquest fet justament al cau.
No, llavors, el plantejament que vam fer inicialment era preguntar-nos, aquí deia diverses persones que són escoltes, jo vaig ser escolta, i ens vam plantejar si el CAU era un espai heteronormatiu. Sí, evidentment, el CAU és un espai molt heteronormatiu, tot i que, ens donarem una palmadita a l'esquena, sí que és cert que dins del que és la societat en general és un espai on existeix una alta permissivitat, direm, amb les persones LGTBI. És a dir, se suposa que ets hetero, però quan surts de l'armari, bueno, et deixen viure, et perdonen una miqueta la vida. No? Llavors, en aquesta voluntat d'analitzar si el CAU era un espai heteronormatiu o no, vam voler repassar una miqueta l'esquema general del CAU i els diferents eslabons que el conformen, buscant punts d'heteronormativitat i buscant possibles solucions o consells, etc. Llavors, començant pel consell, per exemple, potser en quant a heteronormativitat, existeix, evidentment, en 1000 postures, però no és tan evident, però sí en quant a patriarcat, és a dir, qui ocupa quins càrrecs, és un tema que fa dins del CAU molt temps que ens hi barallem, hem doblat càrrecs, hem fet 1000 estratègies que aparentment serveixen a mitges, però qui ocupa quins càrrecs, no? Generalment segueixen així els càrrecs de poder, els exerceixen homes, tipus comissaris, no sé quins noms, jo sé que no sé quins noms feu servir, però els càrrecs de poder els assoleixen els homes i els càrrecs de cures, pedagògics, secretaria, els ocupen dones, per una reproducció pura i dura del patriarcat. També és curiós pensar que molts cops quan hi ha homes que es dediquen a la pedagogia, per exemple, o tenen pluma, o són homosexuals, o gais, o no acaben de ser mascles, no? Vull dir, això també és, està una miqueta agafat amb pinces, però també val la pena reflexionar en quines persones permetem, com a patriarcat, perquè patriarcat som tots, quines persones permetem que transgredeixin la frontera del gènere. És a dir, generalment les dones que ostenten posicions de poder, per exemple, no són tan femenines, existeix un motiu pel qual és perquè no els hi permetem. Llavors, en quant a relació entre els CAPs, hi ha més de cara als infants, parlar una miqueta de que els CAPs, evidentment, som referents i existeix una manca molt gran de referents pels nens que formen part del col·lectiu LGTBI o que existeixen dins d'aquesta bossa, diguem. Jo recordo quan era nen, vull dir, jo vaig saber que hi havia caps meus que eren gais quan jo ja era cap. I fins llavors no. I jo durant tota la meva infància vaig estar buscant, em passa alguna cosa, no sé què és, els meus caps em podrien haver ajudat i no hi eren. Molts cops pel tabú de com això es barreja amb el sexe, però jo crec que hem de fer un esforç com a caps per sortir de l'armari amb els nens i tractar-ho amb tota la normalitat que puguem. També és molt important, entre els caps, cuidar el vocabulari. Això és una cosa que ens ha ensenyat el feminisme, que és una lluita de la que anem molt de la mà, però expressions tipus machote, maricón, marimacho, bollera, entre els caps els nens ho senten i acaben reflexant aquestes postures. En quant a acció pedagògica, pròpiament, creiem que és important apretar molt en el sentit de no crear personatges, històries, contes que reprodueixen l'heteronormativitat. És molt fàcil caure en el mite de chico conoce a chica, saps? I és important que chico conozca a chico, és important especialment que chica conozca a chica, és important que també reflexem que persona trans coneix a noi, persona trans coneix a noia, persona trans coneix a persona trans, etc. Que existeixen un fotimer de realitats oprimides i que les hem de reflexar. També quan fem l'esforç en general com a caps de voler tractar un tema LGTBI, sempre acabem caient en dos tios. És veritat, estem invisibilitzant justament les parts que és més difícil que surtin a la llum i que estan
més perjudicades pel sistema. Una altra estratègia molt fàcil per treballar qüestions LGTBI i per lluitar contra la heteronormativitat és treballar les diades del col·lectiu LGTBI, evidentment, que són moltes i molt variopintes. Moltes, crec que és dels col·lectius que té més diades. Es pot intentar fer incidències. Ojo. Cuidado con el ordenador. També jo crec que apropiat, això va portar molta controvèrsia dins de la crida i, bueno, ho dic jo, com que soc jo qui parlo, ho diré. Jo crec que és apropiat també des de la posició de poder, si hi ha caps que, per exemple, són heteros o són molt normatius, segueixen el sistema patriarcal, diguem, entre cometes. Per què no definir-te com a algo que no ets en pro d'una qüestió pedagògica? És a dir, jo, en el cas hipotètic que fos hetero, que algú fusta, no ho soc, podria dir que soc gai sempre i quan... Vull dir, sí, a l'equip de caps, per exemple, no hi ha cap persona LGTBI i comportar-me amb normalitat. Clar, això si ho fas i després sobreactues i fas una paròdia del que és ser gai o ser trans o qualsevol altra cosa, llavors no és un problema perquè estàs ridiculitzant el col·lectiu i va en el sentit contrari. També hi ha una gran quantitat d'accions pròpies pedagògiques, o sigui, activitats pròpies per treballar. Jo recordo, jo quan tenia nens vaig fer una activitat on els vam passar un qüestionari amb preguntes que jo havia rebut de forma constant, tipus, tu, als teus pares, com els hi vas dir que eres heterosexual? Tu, no et fa por que els teus fills, si algun dia tens fills, es quedin traumatitzats pel fet que la teva parella no té el mateix sexe que tu? És a dir, els vam fer un qüestionari girant tot això i veure com els nens aprecien i les reflexions que després duen a terme. Això era amb Reyes, em sembla que era. Vull dir que es poden treballar activitats pròpies o activitats de cross-dressing, per exemple, perquè els nens cross-dressing és transvestir-se, perquè els nens reprodueixen un gènere que no és el seu o que no se'ls ha assignat i a veure què passa i com el reprodueixen. Això també és bastant interessant. I llavors, algunes normes claus, més que res, potser no per evitar la heteronormativitat, però per no entrar en problemes, sinó empitjorar la situació, cosa que acostumem a fer, perquè som així de macos. Una qüestió important que és que a la gent no se li pot assignar una identitat. Les persones LGTBI, les persones lesbianes, les persones gais, etc., les persones trans, ja saben què els convé i quan vulguin sortir de l'armari sortiran. Les activitats de cau que busquen que els nens i nenes surtin de l'armari, cosa que és habitual, anar a burxar una miqueta a veure si algú surt, tenen una gran violència i es passa molt malament per culpa d'això. I crec que s'ha d'evitar. Especialment amb el tema de la infància trans, que és una cosa que s'ha posat molt de moda i és perillós en quant a que a vegades estem reproduint el propi patriarcat aquí dintre. És a dir, veiem una nena que juga amb camions i és que és un nen. No. Fins que aquesta persona es defineixi, és una persona, si vols, passar-la a tractar neutre. Però no assignem identitats a la tontor. Vull dir, podem tenir... Pot ser un nen que té pluma i és hetero, pot ser un nen que té pluma i és gai, o pot ser un nen que no té pluma i és gai. Vull dir, n'hi ha, no els veieu, però hi és. I també el supòsit que crec que és important pensar que a tots els grups humans hi ha persones LGTBI. Sempre. Sí, estem a tot arreu. Vigilem. I llavors, els equips de caps, els consells, hi ha persones LGTBI, els grups d'infants, hi ha persones LGTBI, etc. Llavors, considerar que no, en el meu grup això no passa i, per tant, no és necessari fer aquest treball és estupidesa.
Suro. Molt bé. Doncs ara que hem entrat una mica així en matèria, hi ha alguna que vulgui comentar? Oliva. Oliva extrema. Oh, vaja! Una voluntària t'invocava. Bueno, jo soc l'Arènia, soc d'Escoltes, vinc del Pasqualet, i l'Eulàlia va contactar amb mi i em va dir vols venir a parlar de gènere sobre això que m'està parlant? I dic, bueno, sí, però no sé massa què dir. Dic, doncs vinc a explicar com m'ha anat a mi, no? Jo vaig entrar al CAO des de Follets i fins als 17 anys no em vaig adonar per coses de la vida que la meva atracció era per noies. Sí que em va passar que es feien activitats potser en el CAO, inclús jo no era gens conscient de que em podien arribar a treure noies, simplement pensava, bueno, no m'agrada cap noi, no? I ja està. I sí que les meves amigues constantment, ara una ara l'altra, no? Si els agradava un noi, i jo pensava, bueno, doncs res. Tenia amics i pensava, ja està, no m'agrada. I va ser perquè va aparèixer una noia i aquí va ser quan vaig descobrir, oi bo, ostres. I a partir d'aquí sí que va ser quan em vaig començar a informar de tot el que, de tot això, no? De tot el col·lectiu, del què és, del què em passa, què m'agrada, i em vaig poder aclarir una mica. Ara soc cap i el Consell també ha canviat molt i som un Consell en què tractem aquest tema amb tota la normalitat del món. Inclús obertament diem si ens agraden nois, si som noies, si ens agraden... Bueno, tot, no diferenciem ni amaguem si tenim parelles, si jo dic soc lesbiana doncs ho comento, si el meu amic és gay ho diu, si li agrada, és un home i li agraden les dones també. De moment, en el meu cas no ha passat que algú sigui trans o s'hagi etiquetat com a tal, no? Que parlem que les etiquetes tampoc ens agraden gaire, en veritat. I és el que passa, doncs, no sé, ho he tingut molt fàcil també, ja des de l'entorn familiar com l'entorn d'amics i amigues. Quan ho vaig descobrir sí que em feia molta vergonya, inclús m'amagava, al principi quan era clanera, allò que quasi ets cap, i pensava, si em veu algú del CAU, què pensaran els nens o les nenes quan, no sé, si em veuen amb la parella de mà. Però a poc vaig pensar, jolín, quina tonteria amagar-me, no? I ara, al contrari, si em fan preguntes ho dic obertament, segons quins nivells, no? A Follets em diran, t'agraden les noies? Sí. Es queden així, llavors, bueno, vale. O ho veuen com algo superestrany, inclús, ara, a veure, demostra-m'ho, no? I, bueno, no sé a veure com demostrar-t'ho. Si vols, no sé, pobrets, però... I els més grans sí que inclús alguns em fan, ai, doncs, com si fos un secret, a mi també, va. Vale. I sempre, ara que tinc pioners, sí que ho tractem més obert i són més grans i sí que t'ho diuen més, com ja ho hem superat i me n'alegro molt, la veritat, perquè penso, mira, jo vaig ser una mica empanadota i fins que no vaig ser gran no me'n vaig adonar, però penso que és molt guai parlar-ho des de petits, des de Follets, perquè així ja no és algú que ni t'ho planteges, que jo no era que m'ho amagués, és que ni m'ho plantejava que podia ser lesbiana. Inclús jo crec que la informació no funcionava, no sé. I res, sí que tractem tot això en el CAU com podem. En el meu CAU, a més, com ella dic abans, els càrrecs com cap d'agrupament ho porta un noi, procurem vigilar-ho molt. De fet, l'any passat va coincidir que pedagògic era un noi i cap d'agrupament en 2 noies. Ara per això hem passat a ser equip d'agrupament i som 3 i 3, o sigui que intentem ser bastant que hi hagi de tot a tot arreu. I no sé, crec que ja està. Aquesta és la meva experiència en el CAU. Sí, per ordre. Vale. Hola. Jo soc la Ire, soc del Pius, soc de Minyons i estic molt nerviosa perquè això que us explicaré avui, no ho he explicat mai d'una manera tan clara i complexa i completa com us ho explicaré, llavors estic tope nerviosa. Tothom m'entén si parlo en català? Sí? Ok.
Ho provo en català, saps? Superbé. Bueno, vale. Llavors, us volia demanar que tingueu present que m'estic exposant una miqueta com ho hem fet i llavors que em vindrà molt de gust que em pregunteu moltes coses, perquè a més parlaré d'un tema que crec que no es parla mai i que és superimportant, però no, que és invalidatiu. Només que penseu com desfeu i a qui li esteu fent i ja està. I llavors també volia dir, abans de començar, que parlo molt des de l'experiència, que no tinc gaire discurs en aquest tema perquè crec que no hi ha discurs, llavors crec que em falta vocabulari, llavors segurament diré coses políticament incorrectes i em vindrà molt de gust que m'interrompeu i em digueu això que estàs dient és molt xungo, vull dir, feu-ho, m'encantarà aprendre-ho. I que no tinc la veritat de res, llavors no parlaré de coses que no s'hagin fet bé, sinó de coses que a mi no m'han sentat gens bé i m'han fet molt de mal. Llavors, jo tinc que parlar de dues relacions que he tingut a la meva vida que són heteroromàntiques però no heterosexuals. Què vol dir això? Que m'he relacionat amb dos homes d'una manera molt intensa fins al punt d'estar enamorada, però no hi ha hagut en cap moment contingut sexual a la relació. Llavors, les dues coses m'han passat mentre estava al cau, una d'elles era caravela, pionera, tal, i l'altra era truc o clanera. I llavors, amb la primera em va passar que no tenia gens de discurs feminista, llavors em costava molt entendre què estava passant i em costava molt defensar-ho davant de comentaris que explicaré ara que he rebut i que són meravellosos, no? I ara tinc la sort que tinc una mica més de discurs i em sé defensar una mica més, però no gaire, perquè és molt difícil quan reps comentaris, això moltes de les persones que esteu aquí que no sou normatives ho sabreu, quan reps comentaris cada dia, cada hora sobre certes coses, arriba un punt que passes tant a discutir que dius, és que és igual, és que passo a parlar de la normativitat per estar tranquil·la, no? Que l'armari sí està molt bé, és molt còmode. Llavors, el primer que passa quan tens aquest tipus de relacions és que costa molt explicar-ho, perquè surten del binomi amistat o parella, no? Llavors, la relació està com una cosa que no està, per mi no està gens entremig, o sigui, no és un punt intermig entre una i l'altra, sinó que és una cosa que no és ni amistat ni és parella i llavors el primer que et passa és que tothom ho deslegitima, no? Si no hi ha sexe, no li donen la... No és com, què tal amb aquesta persona? O et ve de gust explicar-me com... Perquè és com una amistat més, no? Igual que no em pregunten per la meva col·lega de la uni, no em pregunten per aquesta persona, però aquesta persona ocupa un lloc superimportant a la meva vida perquè la relació que tenim és superintensa, no? I llavors aquesta falta de reconeixement fa mal, perquè tu et ve molt de gust parlar d'una cosa que t'està passant que és superbonica, veus que la gent del teu voltant li pregunten per les coses boniques que els estan passant, perquè com que estan començant una relació de parella normativa, doncs hi ha sexe i és com, ai, i el primer petó, i ja heu tingut sexe, no? I llavors, clar, com que això no hi és a la teva relació, hi ha una falta de reconeixement bestial, no, que és molt especista, perdó, com molt gran, no? Llavors, no sé, és que arriba un punt en què estem parlant d'algú de que jo estic enamorada i a tota l'estàs sudant màximament per aquesta cosa tan... no és tan petita, no? Per aquesta cosa tan gran, però que no hi és, no? I llavors, una altra cosa que em passa molt és que se'm pregunta molt, no? I ja folleu? No, que és una pregunta que la gent fa moltíssim, no? Com si jo t'hagués de donar... Per començar, com si jo t'hagués de donar explicacions, no? I llavors sí que us volia convidar a fer la reflexió perquè és una cosa que preguntem molt, no? Ai, us heu liat o què, no? Et fa gracieta com cap aquí? Us volia convidar a fer la reflexió de si realment ens cal saber-ho, perquè tinc la sensació que un 98% de les vegades és puro cotilleo, llavors... que dins de l'estigma patriarcal pel cotilleo, doncs no cal, saps? Perdó, també dic moltes paraulotes d'aquestes superfeministes, llavors si hi ha alguna que no enteneu també m'ho podeu preguntar. Si dic patriarcat, sí, no? De què estem parlant? I llavors, una altra cosa que se'm pregunta molt, i aquesta per mi és la que m'ho fa passar pitjor, és quan la gent s'assabenta que en una relació tan intensa com la que jo pugui establir no hi ha sexe, és la gran pregunta que és el... Et puc preguntar per què? És que és una pregunta que m'han fet tantes vegades i em sembla xunguíssim per començar, perquè preguntar per què implica donar per suposat que hi ha de ser, no? Vull dir, per què no hi és, no? A més, per mi és demanar explicacions des del privilegi, no? Jo, que sóc una persona sexualment normativa, perquè la normativitat és una sexualitat activa i tal, és com si t'haguessis de justificar davant d'aquesta persona. No, perquè tal. Llavors, a mi el meu escut és perquè jo no tinc sexe amb homes, que després m'hauria de qüestionar si és amb homes o amb hostís, però és un altre tema, bastant heavy també.
no? Llavors em refugio molt, no, és que jo només tinc sexe amb dones, que també és una realitat de la meva vida, però no he vingut a parlar d'això. I per mi és un escut perquè estic cansada de batallar pel fet d'haver de demostrar que hi ha sexe a la meva vida, no? Que és una cosa que he de demostrar molt sovint i davant de molta gent i és molt interessant quan ho has de demostrar davant de catinques, que en el meu cas són pioners, caraveles, pioneres. I, bueno, que és una edat en la que comencen a preguntar molt i ja tenen prou confiança per preguntar-ho a caps i sembla que aquesta opció no sigui vàlida, no? I llavors també us convido a pensar si us cal saber-ho. Us cal saber per què, no? O sigui, per què ho vols saber, també, no? Que sembla que ho justifiquis des de l'aprenentatge, però jo crec que aquest aprenentatge per part vostra no compensa la càrrega que a mi em suposa perquè és el que sempre em trobo, no? A veure què més, és que no em vull deixar. Llavors, una altra cosa que em passa molt, i no sé si em molesta tant o més que el que acabo d'explicar, és que es pressuposa que això acabarà passant, no? Bueno, però jo crec que acabarà passant, no? Bueno, però si us estimeu i esteu enamorades, no? Perquè al final, o sigui, estem enamorades, doncs per què no ha d'acabar passant? Bueno, i doncs potser no sé, és com el mateix. Llavors, us volia convidar a parlar una miqueta de què crec que podem fer com a caps o amigues o companyes o veïnes de persones que estableixin aquest model relacional. Per exemple, ojo amb els tallers o activitats que fem sobre sexualitats, no? Que ens sentim superprogrés quan tenim raiers, rangers, noies guia, adcrois, no? I fem una xerrada d'una activitat de campaments, de l'hòstia i mitja, posar el condó en un plàtan, bueno, clar, només utilitzem condons masculins, no fos cas que utilitzem un altre... Masculins no, perdó. Bueno, els condons que van al penis. Bueno, ojo amb aquestes xerrades perquè sempre parlem molt de la primera vegada i parlar de la primera vegada per mi implica pressuposar que hi haurà una segona vegada però que hi ha d'haver una primera vegada, no? Com pressuposar que anem cap aquí i que de manera necessària és una cosa que ens acabarà passant a la vida. A banda de la pressió que fica a joves d'aquestes edats parlar de sexe com ho parlem, que ho parlem des del nostre privilegi, de que ja hem fet un procés maduratiu al voltant del tema, segurament de deconstrucció i de normalització, bueno, que vigilem molt amb quin vocabulari utilitzem, i a mi parlar de la primera vegada em molesta especialment, perquè potser no hi ha de ser aquesta primera vegada. I relacionat amb això, per mi és superimportant recordar que no visibilitzar allò que és invisible és tan o més greu com invisibilitzar-ho, no? Que això es parla molt en el feminisme, no? Si diem tots, no estem visibilitzant tota persona que utilitzi el pronom femení. Per tant, és igual de xungo que oprimir aquestes persones, no? Doncs per mi això és una miqueta igual. Vigilem amb els espais hipersexualitzats. Clar, jo durant tots els meus 2 anys com a truc es parlava molt de sexe, no? Concretament la figura de l'animadora o de cap, hi havia una persona en concret que ens ridiculitzava constantment perquè érem un grup de 7 noies que cap encara havia tingut sexe. Que això ja de per si és xungo, però si a més potser no hi ha de ser mai, encara és pitjor, no? Els jo mai mais, típics de formacions, primera nit del curs de monis o de foca, que es fan jo mai per trencar el gel i totes les preguntes són jo mai he tingut sexe a la uni, jo mai he tingut sexe no sé on, jo mai he estudiat al cau... Bueno, doncs tota la gent que no encaixa en això, evidentment està totalment fora de lloc, però és que ho fem molt perquè el sexe s'ha convertit en els espais suposadament progres o deconstruïts en un element social, però a vegades és excloent a nivell social, no? No sé, una cosa que també em molesta molt és quan hi ha macrotrobades i el dia següent el primer que fem és anar a preguntar els cotis de la nit. Bueno, potser no cal, no? O sigui, per mi és tornar al mateix, no? Perquè ho volem saber, si és pel puro cotilleo, és que penseu que davant d'un cotilleo és que hi ha tantes opressions, és que tantes, sempre. I... llavors, així com a curiositat, jo us ho deixo aquí, que és una cosa que ara m'està passant amb la meva actual parella, no? Que, clar, reformules el concepte relacional, llavors reformules moltes coses i, per exemple, la gestió d'una relació tancada o oberta és molt divertida, no? Perquè, clar, què vol dir una relació tancada en el meu cas, no? Jo li deia l'altre dia, és que al final, què és el que t'incomodarà? Que jo em liï amb una altra persona, que jo tingui sexe amb una altra persona, que jo
estableixi una relació com la que tinc amb tu amb una altra persona i ella em deia que al final crec que el que em molestarà és que et liguis amb una altra persona i a mi això em semblava deslegitimar saco la relació que tenim ell i jo. Vull dir que al final el que et preocupa és el que menys pes té a la nostra relació, que ara hi comença a ser perquè mira, perquè ens ve de gust, però fins ara no hi ha estat i és que no ha passat absolutament res, no? I ja està. Toma! Jo soc l'Estel del Guspira, llavors també soc lesbiana i he vingut aquí a parlar una mica de la meva experiència dins del CAU. Llavors, jo al CAU vaig entrar a Reyes just en aquella edat, no? Que jo com a mínim vaig començar a notar que alguna raro passava. I, clar, al principi era com un... Bueno, m'atrauen algunes noies, però clar, he de ser hetero, per tant, soc bi, saps? Llavors... Sí, m'agraden les dues coses perquè m'han d'agradar els nois, però a sobre m'agraden les noies, per tant, soc bi. No? Llavors, jo quan deia això als caus o tal, se'm prenia com en broma o... Llavors em sentia com atacada i intimidada i tal. Llavors, una d'altres, quan em va parlar l'Ali vaig pensar, o sigui, al cau som super hippies i super progres i ho fem tot superbé en aquest sentit, però t'hi poses a pensar i no és així. I crec que ens costa ser crítics perquè creiem que ho fem superbé i que molt sovint no ens plantegem moltes coses pel fet de que creiem que ho fem superbé. Llavors, em plantejava, no? Jo a Reyes, doncs, teníem una amiga que érem superamigues i ens tocava molt i ens fèiem molts petonets i era molt bonic. I clar, què passava? Una parella que era hetero no passava res, però amb una parella d'amigues que es tocaven i feien... hi havia un bombo i de part dels caps i tot molt, no? Llavors tu pares a pensar i dius, buah, uns adults estaven donant bombo a saco a dues noies que s'agradaven de 12 anys i es feien mimitos, que en el fons potser ni s'agradaven, simplement es tocaven. I en canvi hi ha una parella que està tenint sexe a la tenda i... Cap problema, no? Perquè són heteros i ja els hem deixat el condó a la farmaciola i no n'hi ha cap problema. Llavors, mica en mica anaves creixent, no? I feia com mandra, no? A explicar que a tu t'agradaven les noies. I me'n recordo un moment a Pioners, vam anar de campaments amb els Grimpamons, a Bèlgica. I hi havia un cap que tu mires en perspectiva del Grimpamons i que era un capullo masclista i una mica xungo el tema. Però clar, totes les noies del Guspira anaven darrere d'aquest noi, perquè era el típic de rastes, hippilongui, que blibli, blablabla, no? I clar, jo per no haver de dir a mi no m'agrada, jo, oh sí, a mi també m'agrada molt, que guapo que és aquest noi, com m'agrada. Però a mi no m'agradava. Llavors, crec que en molts moments, no? Com ell ha dit, els jo mai mais, els psicòlegs, tots aquests jocs també són espais d'opressió. Crec que jo com a cap també he reproduït aquests... Vull dir, no m'excloc de tot el que es reprodueix, eh? Jo també he vist dos llops que es tocaven molt i he fet «Ai, mira la Martina i no sé què!» Vull dir, jo també. I jo també he jugat al jo mai mai amb els meus nens i jo també... Bueno, sí, no? Que jo també ho reprodueixo i no me n'excloc, però que passa i que ens hauríem de plantejar a nivell de cau i de com estem amb els nostres infants i com estem com a consell, de quin rol reproduïm, de quines coses no estem fent bé i, no sé, una mica convidar-vos a pensar sobre aquestes petites coses que sembla que a vegades no tenen importància però que en tenen i molta. Llavors, no sé què més dir. És que ja ho estic. He perdut el fil. Sempre el pots enganxar. Vale. Ara és el moment en què tothom es pot sentir lliure per dir el que vulgui, per explicar situacions que tingui ara mateix a la seva unitat o el seu consell o que hagi patit o que hagi vist o que simplement vulgui fer una reflexió en veu alta. Llavors, tothom es pot sentir molt lliure de respondre, les persones que estan a la taula també, les que no també. Llavors, som un munt de gent i ens costarà una mica d'endreçar. Llavors, us sembla bé que anem aixecant braços i fem uns torns i... Sí, perquè em tiraran el seu així. Vale. Però ella ha aixecat el braç. Jo quan era pionera, quan començar a tractar el tema
informar de la sexualitat més tard del quart. Llavors, jo em sentia una mica com, bueno, això no m'interessa, jo ara no sé, potser vaig trigar 2 o 3 anys a desenvolupar aquesta sexualitat i llavors era com, sexe en plan sexe, I jo sabia que era dona i com a dona, però el desig sexual el vaig sentir més tard. Llavors, per mi era com complicat aquells moments de ser una Emília, ser una Emília, i llavors no estaria així i tal, i ara porto pioners, i jo sé aquesta expressió de fer un joc que era molt de sexualitat i tal, i també quan érem reiers l'any passat també vam fer moltes coses de sexualitat, clar, tampoc m'agrada. O sigui, sí que a vegades veig a persones que poden cara de... Potser són 2 de les 25 persones que tens, llavors com podem treballar aquest tema que per molts nens és molt curiós i que tenen ganes de parlar-ho en un ambient com el cau, que poden dir obertament què senten, què no senten, i altra gent està sent incòmode. Sí, està absolutament bé. Com plantejaríem l'activitat per als reiers tios tant, on persones pansexuals, com homosexuals, com que sea, ningú se senti fora d'això. Sabeu? O sigui, vosaltres que potser jo ho vaig viure però no sé com fer-ho. Llavors potser vosaltres. Vaja. Has respondre qualsevol contesta. Jo m'agradaria obert. És a dir, que l'experiència no sigui obligatòria. O sigui, si es fa en un format de sortida de campaments o el que sigui, que hi ha diferents tallers o diferents coses en les quals no sigui una única atenció que sigui en castellà i que es noti si no hi vol ser, sinó que hi hagi diferents opcions i que la gent triï si vol anar o no hi vol anar. Estudies mateixos, vale, quan el domini del Joan? Per a mi les preguntes... Clar, però aquí hi ha una cosa que tampoc podem sobreprotegir, és a dir, ens passa a nosaltres i el que passa amb ells, la pressió de grup existeix. I en algun moment, si no és el caos, seran els amics de la uni, es trobaran en una situació en la qual el grup els dirà no l'afrontem mai, perquè s'hem trobat nosaltres i s'hi trobaran, tampoc. I jo crec que des del cau potser el que pots fer és la manera en com això, o sigui, potser reflexionar amb ells el que deia ella de per què totes les preguntes o quin sentit té el quotidià o per què totes les preguntes han de ser sexuals, afegir alguna altra pregunta o no sé, veure com obrir una miqueta més enllà però tampoc passar a un extrem de que això sigui un tabú, perquè tampoc ens estem fent cap bé. Per això és el que a mi se m'acut, vull dir que l'escola no sé. Jo, per complementar una miqueta, diria que abans estava molt nerviós i m'he deixat moltes coses. Jo crec que també és molt important, evidentment no podem sobreprotegir els infants, però sí que és molt important que els donem l'opció del coneixement de que existeixen realitats que no són aquesta. Saps? No estàs fora. Saps? Bueno, en el fons sí, estàs fora. Però hi ha més gent com tu, no ets un bitxo raro. Jo crec que és important, vull dir, hi ha gent que està tenint aquestes experiències, no tens per què tenir-les, saps? Donar-los aquesta informació que hi ha persones que afronten la vida d'una forma diferent a la que està preestablerta. Ja sigui si, per exemple, no volen tenir sexe explícit o no n'han tingut o no en tindran mai, vull dir, no passa res. Però ja només el fet de donar l'eina com a existeix, això, hi ha més gent com tu. Jo crec que especialment, bueno, a Barcelona no tant, però en pobles petits ja és mitja vida. Jo també crec que és molt important poder escollir a vegades, i és molt important el que deies tu de no quedar exposada si no hi vas, no? El no oferir un espai que si no hi vas t'estàs assenyalant per no ser-hi, i també crec que és molt important oferir espais on tot el grup pugui veure totes les opcions. Que una persona que té una sexualitat normativa conegui que hi ha altres maneres de veure la sexualitat, com pot ser no viure-la, o viure-la de manera, clar, no normativa, no? Vull dir que crec que també és un tema de tenir present que hi ha moltes realitats i parlar d'això. Sí, fer una xerrada de sexualitat i dir, i també existeix la sexualitat, no? I aquí crec que és molt important, i aquí no estic d'acord amb el que has dit abans, que si ha sortit molta polèmica dins la crida, m'imagino que aquí en podríem tenir per hores. Jo crec que les mentides pedagògiques s'han de vigilar molt perquè es poden convertir en apropiació discursiva.
Llavors, si un cap diu jo sóc asexual i és mentida, segurament la cagarà a fondo perquè estarà parlant d'una realitat que no ha viscut i que, a més, no està visibilitzada avui en dia. No vull dir que... Bueno, no, és que és igual, no vull comparar opressions, no? Però que hi ha coses de les que es parla més avui en dia, no? El discurs feminista està molt a la boca, però el discurs sexual potser no tant, i ja no parlem d'altres coses, no? Llavors, crec que és molt important que visibilitzem això que és invisible, que forma part de treure violència, o de no perpetuar violència, i també crec que és molt important que no ho faci algú que no ho ha viscut. Llavors, no sé com fer-ho perquè, clar, depèn, o sigui, al final només pots parlar per mi i per com ho visc jo de la realitat que tens el teu equip de caps. I si el teu equip de caps no és divers, o sí que és divers però hi ha una persona que és diversa des de l'armari i per tant no ho sabem perquè no es vol exposar, doncs jo treballaria amb el que tenim o buscaria ajudes externes, no? Les descobertes van d'això. Fer descobertes del cau i que pugui venir una persona d'un altre lloc que coneixem i que sabem que té aquesta realitat a parlar des de l'evidència, que al final arriba molt més. Que algú et vingui i et digui, no, és que jo vaig passar 2 anys de merda a truc perquè la meva animadora cada 2 per 3 em preguntava que quan tenia previst follar, saps? I això arriba molt més que et vinguin i et diguin, que també hi ha persones sexuals, col·legui, saps? Llavors, si no tenim diversitat, buscar-la. Bueno, abans tu has comentat com que no us agraden les etiquetes almenys al vostre camp, però per visualitzar aquests col·lectius de realitat, creu que són necessaris? Això ja és totalment opinió meva. Crec que seria molt guai que en un futur no haguéssim de dir em dic Arenya, soc lesbiana. Ara, com estem ara, és com que sí, però perquè es vegi que hi ha coses diferents, no? Però molaria molt que en un futur jo no és a dir, mama, papa, és que sóc lesbiana, surto de l'armari. No haver de sortir perquè molaria que estiguéssim ja tots fora, penso, Llavors, procurem no dir-ho. Sí que és cert doncs, que a vegades caiem en inclús fer etiquetes forçosament perquè estàs amb la broma i merda, se m'ha escapat, no? Perquè potser és, bueno, no? El típic de lesbiana, no sé què, i ho fem conya i dius, merda, ja se m'ha escapat, però intentem evitar-ho. No sé, i ja dic, ojalà arribi un moment que ningú hagi de dir jo molaria dir soc l'Arenya, ja està. I en aquest cas m'agrada les noies, però no haver-ho d'especificar, sinó que es pugui entendre que pot agradar qualsevol tipus de persona. Hem d'exposar que tenen un referent. Llavors, el fet de no dir-ho, està clar que cada persona ho diu si vol i sense posar ningú, que cadascú dintre del que pot ha de ser la seva opció sexual. Però crec que hem de fer política amb la nostra pròpia opció sexual, igual que hem de pedagogia amb aquesta. Vull dir, si tu als infants i als joves no els dones un referent dintre de les opcions sexuals, aquests mancaran. Diem explícitament, per ells al final també serà tabú. Llavors, crec que per treure tabú també hem de fer això, que ho reconeguin i que ho entenguin. I després una cosa que, no sé si ho he arribat a entendre sobre la clínica. Hi ha un capítol molt específicament. Però com ho he entès jo que crec que dintre de tots els agrupaments i sobretot en branques més grans de joves, començant per branques que serien tallers, pioners i estudiants, generar espais d'incomoditat. Vull dir, crec que hem de generar espais d'incomoditat en el fet que quan creem tallers de sexualitat o que vulguem no tallers, sinó que vulguem parlar sobre directament, si per norma és ser hetero, som heteros per defecte, generar espais contraris. Generar espais en què creiem que tothom és marica, tothom és bollera, tothom pot ser trans i
veure com aquest desenvolupament pot estar dintre dels infants i dels joves per després poder fer reflexions i entendre que el que tu estàs passant ara, el que a tu t'etiquetin d'una manera, és el que passa a la gent medica cada dia. És el que aquesta gent sent cada dia del cel. Crec que aquests espais d'incomoditat, però d'exagerada incomoditat per elles, pot ser... Bueno, simplement potser una reflexió, no? Que a mi, personalment, de les etiquetes, crec que estem com en un moment molt xungo, perquè per poder, perquè jo personalment hi ha hagut un moment de la meva vida que no he tingut aquesta etiqueta. En el sentit que sí que volia defensar molt una etiqueta, però que hi havia moments que aquesta etiqueta actual. Llavors, estic molt a favor de poder parlar de moltes coses diferents, però em resulta com... Personalment estic com molt xungo perquè no sé si hi ha gent que poder no se sent amb ninguna d'elles, no? I dic que sí, que jo ara em considero dona, però per mi soc noi, no? I si m'ho preguntessin ara, tindria molts dubtes sobre el que voldria ser, no tinc alguna que em considero tampoc. Llavors, no sé, em sento com que realment no puc estar etiquetada, però en els moments potser sí que com tothom estava etiquetat, poder era com que fallava molt. No sé. Llavors, com que... No sé, trobo que estem en moments. Com tractats? Quina és la millor manera? Tenim millor manera. Ningú se sentirà del tot còmode, no? Com tractem les coses. Bueno, si vol parlar amb un exponent, si no, té de demanar la paraula a l'Oriol. Jo crec que amb el que has dit, que s'ha de ser una comunitat, no acabo d'estar d'acord perquè molts cops quan es parla de sexualitat es parla com d'un tipus de genitalitat explícita que les persones trans no es poden sentir còmodes i a part hi ha moltes altres maneres de relacionar-se i de tenir sexe. O sigui, no només hi ha un tipus de sexe a través de la genital, sinó que és una cosa que, saps, igualment també només estàs veient que hi ha heterosexualitat i no altres opcions. I que una cosa que no està del tot d'acord és que com que, saps, com que ser una persona no binària ho pot escollir, no? I quan per la teva identitat no l'esculls, que és, bueno, però podria aclarir perquè m'ha generat incomoditat. Bueno, jo volia compartir una reflexió que m'ha vingut ara pensant quan jo estava a Consell, no? Que hi havia com a vegades des del punt aquest de tafaner, no? També era dir, oi, aquest nen li agraden els homes? Oi, aquesta nena li agraden... No? Que potser entre passadissos n'estava comentant, oi, sí, jo crec que sí, ui, sí, li agrada aquest. I bueno, que crec que això, bueno, no sé, estava fent una reflexió ara, que crec que també, no sé si això ajuda o no ens ajuda, o bueno, que crec que no acaba de ser del tot sa, és que res perquè al final acabes creant també com una visió del nan, no sé, ho dic també perquè he tingut una experiència que va passar això amb un xaval i quan aquest xaval va ser gran, doncs em va venir i em va dir, ostres, mira, va passar això, em va arribar això i això em va sentir més incòmode que hi hagués com aquest bulo o aquesta creença meva que no va sortir d'ella mateixa, sinó va sortir dels caps. Bueno, no sé si és la meva reflexió, però... A mi, a més, em sembla doble xungo que pensem, de gran serà... Vull dir, sempre, no? Oh, I de gran li agradarà. Sí. Necessàriament li ha d'agradar a algú. Llavors, sí, tens raó, hem de vigilar amb aquestes coses. I el de gran serà sempre m'ha semblat molt xungo, i jo també ho dic, he de dir. Però és molt xungo. Bueno, jo volia enfocar una mica amb el que he dit a Marina, amb aquell primer, que crec que a vegades el problema de les etiquetes, i ja no estic parlant d'unitats grans, de Vallès, de Pioners o de Plans, o del que sigui, sinó des de les unitats petites,
posem no només etiquetes, sinó esquemes de relació realment com són molt artificials. O sigui, al preguntar si tens nòvio o nòvia, per molt que preguntis fins i tot si tens nòvio o nòvia, és molt violent i està com ja jerarquitzant les relacions des de molt petites, donant un esquema de com les relacions des de molt petites i desvaloritzant molts tipus de relacions que existeixen. Jo ara, amb la meva intervenció, doncs, em provo coses perquè penso, jo tinc relacions molt intenses, molt compromeses i amb molta implicació emocional a la meva vida que mai seran percebudes pel meu entorn com la meva parella, perquè no hi ha sexe, perquè no hi ha atracció física o perquè... No dius parella. O perquè tinc una parella o perquè no tinc parella. I això és una cosa que m'ha passat des de petita. O sigui, quan reflexiones i mires enrere, jo he tingut relacions al cau, per exemple, és un espai que per mi ha generat relacions molt maques a la meva vida, en general, de companyeritat i de gran també, com a nivell associatiu i així. I n'hi ha algunes que han sigut i són molt importants i que formen part del meu estima vital i que han sigut com ignorades en els millors dels casos i realment negades en alguns d'ells, no? I que això, en les unitats petites, que potser el tractament de sexualitat no és tan explícit normalment, sí que ho estem fent. I com que no només hem d'estar atentes quan parlem de coses de sexe, sinó que hem d'estar atentes en general, perquè no només quan parlem de sexe estem invisibilitzant les persones que no són sexuals, són baix desig sexual, o el seu desig sexual va desvinculat de la seva atracció romàntica i infinites més combinacions. Aleshores, pensem no només en les talleres, les pioneres, les darreres, les profaires, però pensem també en els nostres follets i castores i joves que els estem com venent un model fet, no els estem deixant com explorar les seves relacions i fins i tot no els estem deixant relacionar-se lliurement amb les seves companyes sense que s'hagin de elles mateixes d'etiquetar en, bueno, perquè tinc una relació molt íntima amb aquesta persona, he de plantejar-me la meva orientació, he de plantejar-me coses que potser no cal, o potser el cau no cal. O sigui, intentem a vegades fer que el cau sigui una experiència diferent a la realitat quotidiana, no? I en canvi estem portant moltes coses de la realitat, aquesta com més cruel, exterior, als nostres agrupaments. Jo també vull comentar una cosa que ara hi he pensat, m'ha vingut al cap, que algun cop m'he trobat com a cap en situacions que algú et diu ets lesbiana? I es queden així com sorpresos i jo em quedo ai, sí, i m'ha ajudat molt que les meves companyes com no sortir a defensar, sinó sí, què passa? No? Com ajudar-me a normalitzar-ho, perquè inclús a vegades em sorprèn a mi mateixa que m'ho digui i penso, ai, sí, què? No? I amigues que potser també ho són o no, i amics i companys i companyes, tot, que ajudessin com a normalitzar-ho, no? Bueno, i què passa? O parlem-ne, no? Què és el que et sorprèn? I així no és com que estàs tu sol davant d'aquell infant que té voluntat o el grup que en aquell moment t'està mirant com... perquè s'acaben d'enterar i, bueno, com si fos segons què, uau, no? I res, volia comentar perquè ho tinguéssiu en compte, que potser a vegades xoca que t'ho preguntin i no saps com acabar de reaccionar a vegades. O com dir-ho, depèn de les edats. Jo crec que aquí és on tenim el problema d'aquest què passa, ja estàs com mostrant la normalitat respecte a aquest tema, saps? No sé, jo penso que t'ho pregunten, bueno, jo per exemple, des del meu punt de vista, jo ara mateix no sé el que soc, m'atreva molt més les noies que els nois, però... I a nivell sexual tinc molta experiència, però jo el que penso és això que... Bueno, estava pensant abans, de fet, va parlar per això, perquè, bueno, suposo que tots passa una mica que per parlar, pensar, uah, com vergonya, no sé què. Però... Sí que jo, per exemple, penso, jo sempre m'he mogut amb nois. Evidentment, la majoria de nois als caus, als esplais, nois amb nois, noies amb noies, o socialment, quan fas plans, equips de bàsquet de nois, femenins, masculins, jo crec que de normal enviaria amb tios ara mateix. De normal. Jo tinc relacions molt més sanes amb tios que amb ties. Però clar, aquí hi ha el punt d'atracció i la importància que nosaltres li donem del follar a les nostres amistats, saps? No sé, jo em molaria, evidentment, tenir relacions amb ties que podies compartir tot el que jo penso, que el món ho ha fet més amb tios que amb ties, però, hòstia, aquesta és la meva realitat, llavors. Personalment potser tinc aquest problema, però jo crec que ja socialment, saps? No sé, aquesta persona que et pregunta ets lesbiana, probablement, hòstia,
Jo personalment, quan era petit, si pregunto a algú, ets gay o ets lesbiana, és que realment aquesta persona segurament sí, m'agraden les noies, però a un nen petit mai s'ha variat amb tios i amb ties no la follem, no sabrà res encara, saps? No sé, llavors no sé, jo per exemple, en el cas que em diguessin ets gay, no sé què, bueno, jo ara mateix, si estic davant d'un tio, doncs em liaré amb aquest tio, saps? No sé, ja sé que és molt extremista, mig sé, però, saps? No sé, es trobo com... Sí, què passa? Què passa? Ja estàs com mostrant normalitat, no sé, a mi no em mola això, què passa? Bueno, perquè a mi em diuen què passa i clar, no passa res, una dirà no passa res, però realment sí que pensa que sí que passa, i si ell potser té problema també, saps? No sé, igual que jo amb els jo mai, evidentment m'he sentit excloent moltes vegades, però jo el que volia preguntar és si un jo mai és sa de veritat, és a dir, les mentides que passen als jo mai, la gent que estem afectada, si jo per exemple no mai estic a cap clau ni com esplai, però, bueno, sento per... Però jo, per exemple, abans estàveu parlant sobre els jo mai i penso que seria interessant que abans de fer el jo mai al cap o la persona que l'esteu organitzant, digui, hòstia, a mi els jo mai jo he viscut així i es mostri dèbil potser davant d'aquest aspecte, saps? I dir, hòstia, jo em vaig sentir exclòs perquè jo, hòstia, en aquell moment m'agradaven les ties, però mai havia parlat amb ties, mai, saps? Saps, mostrar-se dèbil també i no... Va, fem un jo mai, va, vinga, va, saps? No sé què més dir, va. Sí, vale. Jo volia dir dues coses. Una és sobre el tema que has sortit una mica de les etiquetes. Jo crec que tot allò que no es pot nombrar no existeix, per tant, trobo imprescindible que existeixin. Crec que l'important és com les utilitzem. És a dir, el fet de pensar que són permanents és el que ens fa mal. No el fet que existeixin, no el fet de dir jo avui soc això, perquè jo avui no soc el que era fa 10 anys, ni que aquí 10 anys soc el que soc ara. Per tant, a nivell d'identitat, les persones evolucionem i les etiquetes que van amb nosaltres, algunes es queden sempre i algunes van i venen. Llavors crec que l'important és entendre això i educar en aquest concepte. No tant el fet que no hagin d'existir etiquetes, sinó de quina manera entenem o concebem aquestes etiquetes. I després també volia dir una altra cosa, que és que... No sé molt bé com explicar-ho, Crec que a vegades ens pensem que com a caps som... som superiors, estem per sobre de tot i tot ho podem i tot és fantàstic. Hi ha moltes vegades en què aquests mateixos comentaris que estàvem parlant, que fan tan mal, que són tan difícils i tot això ens els fan els nostres nens. Llavors, a l'hora de què mostrem, com ho mostrem, jo crec que s'ha de tenir en compte amb tot l'equip de casa i amb tot el consell i amb tots els adults que estan educant en aquella situació, en aquell context educatiu, què és el que es fa i com es fa. Perquè si tu tens un nen o una nena que et ve i t'insulta perquè tu has dit o perquè tu has mostrat X cosa, aquí ha d'haver-hi una reacció, entenc jo, de tot l'equip, no només meva, perquè aquella persona el que està fent és exercir aquesta opressió cap a mi per fet d'allò haver mostrat una cosa, no? O sigui, no sé si... Exacte, és a dir, des de la seva normativitat m'estarà exercint a mi opressió, tot i que jo sigui cap i aquesta persona no. Llavors, això també ho hem de tenir en compte, que estem parlant molt de les opressions que nosaltres com a caps exercim, i crec que és importantíssim que ha de ser el centre d'aquesta broma, però crec que a l'hora de tenir en compte com actuem, també hem de tenir en compte les ocasions que podem rebre quan actuem d'aquesta manera. I ha d'haver una estratègia conjunta. Que s'hauria de parlar amb els equips de casa i amb els consells de com actuar en aquestes situacions, perquè vulguem o no, els nostres infants i joves viuen en el mateix patriarcat que vivim nosaltres i, per tant, reproduiran el mateix que nosaltres hem viscut. El que jo ho he entès malament, però no sé si has dit que els infants per ser petits no poden saber això. No, és complicat. O sigui, no dic que a partir d'una edat tu hagis de saber. És que jo crec que en general... Bueno, clar que ho pots definir bé, no té que conèixer, no? Confio molt en la societat, jo confio molt en que la gent ens estimem tots per igual, saps? No sé.
Sí, clar, evidentment. Després és atracció o no, però... Què volies dir? No. Jo, com que he pensat, no sé, que jo crec que sí, no? Que els nens com infants poden sentir l'atracció. No sé, si s'ha ficat sense conèixer. No, però ho trobo totalment biològic, no? Que es desperti aquesta sensació, sentiment, el que sigui. I legítim, no? La puntualitat fascinant. No va també de l'edat. És molt instintiu. No, sí, no. Sí, evidentment, que... Jo abans t'ho va dir, jo sento molt l'atracció per les noies. Però tampoc sé si aquesta atracció que sento per les noies és tan... No sé com afecta socialment això, saps? Perquè no, evidentment, m'agraden molt les noies, i probablement si visqués en una societat no patriarcal i blablabla, també m'agradarien les noies, perquè jo ja et dic, m'agraden més les noies. Però... No ho sé, és que no sé dir-te, saps? No, era com... No, evidentment, que és que què t'he de negar, és que és veritat, és veritat. El que estàs dient és veritat. Jo puc veure una persona que és molt guapa, em podrà demanar... No, que no volia que... No, treure aquesta conclusió, potser. O sigui, que potser era cosa meva. No, que va. No, que va. Jo no puc dir això. Jo? Sí. Vale, clar, moltes coses interessants era... Bueno, dic un tema que més o menys s'ha connectat per moltes. Era el tema aquest de com connectar amb la persona, no? Connectar amb el que deia l'Aire d'això de... Davant d'una persona molt curiosa que pregunta i vol saber i tal i qual, com es pot tenir aquest tracte amb aquesta persona, no? Des del com els temes aquí, però des del normativitzar o com crees aquest vincle amb aquesta persona, si es tracta més de fer-ho més en plan, no? Potser veu més amb el com, fer-ho més des d'espais més còmodes, no? O no sé, era com plantejar-me com... A vegades em costa que s'entengui el missatge que vull dir. O sigui, era això, era com, no? Ara com aquí tots estem una mica com comentant i dient coses, també com tu també pots fer aquest treball, no? Ja que som co-creadors de moltes coses, com també com pots començar aquesta, no sé, és que ho dic per la gent que se senti interpel·lada, que digui, no? Però com pots una mica interaccionar, no? Parlant des del tema sense que sigui incòmode, no? Perquè s'han parlat molt de coses violentes, però crec que aquí, o sigui, de situacions violentes, però crec que aquí ja, inclús sense gènere, ja te sents també violentat, no? També hi ha molts moments en què, davant des de la confrontació, no t'obres, no? Llavors, Déu-n'hi-do. Unidireccional, no sé què em diu, però no plorin últimes cretes. Però bueno, no cal resposta. Jo el que volia dir... Perdó. És que jo no havia entès la pregunta i no puc preguntar. A l'acte haurà sortit un parrafot així. No, era més com, no? És que sobretot ha vingut amb lo de l'Aire que deia, no? Jo soc una persona molt curiosa que li agrada molt preguntar. Òbviament no vaig allà com a fer des de la gracieta ni des de res d'això, però com podem una mica posar sobre la taula aquests temes o parlar amb aquestes persones. Com obtenir informació sense violentar ningú? Exacte. No és des del cel cotilla, exacte, és simplement des de la part humana de connectar. Jo el que volia dir, recollir una mica el que ha dit l'Estel de hòstia, és que jo també la cago a fondo, no? I això jo també ho reprodueixo, i el que deia, és que no sé com et dius, el que deies tu, sí, Teresa, el que deia la Teresa de... Ara no sé què deia la Teresa, però sé que també he connectat amb algú que deia la Teresa. El que volia dir és que crec que és molt important que siguem conscients que el patriarcat, el cis-heteropatriarcat, binari, tot aquesta monstre fastigós que el capitalisme fa més gran, el portem totes a sobre, a dins, per damunt, per avall, per darrere i per tot arreu, no? I això és que no deixarà de passar per molt dissidents que siguem. Llavors,
crec que és superimportant que siguem conscients d'això i que crec que aquestes xerrades no ens deconstrueixen, sinó que només ens donen ulleres per detectar. Llavors crec que és superimportant que quan perpetuem aquestes coses com a caps, si tenim la sort, que normalment no tenim, de detectar-ho, un cop l'hem cagat, que ho diguem. Que ho visibilitzem, hòstia, que ens omplim la boca amb el cap a gràcia sense resposta, però després, bueno, és un l'emboli, que en el meu cau això són els follets, les follets i els castors i les fures i les llútrigues, i tothom que tingui entre 5 i 7 anys, i bueno, com que és una criatura jove, te deixes passar, perquè potser ni t'has sentit dir nenaza, però hòstia, has dit nenaza, doncs reacciona i digues, hòstia, l'acabo de cagar d'aquí a Pequín, tio, o sigui... I crec que moltes vegades els espais d'incomoditat que generem les caps per ser normatives fem que siguin menys incòmodes quan diem hòstia, és que aquí m'he equivocat. Crec que és el referent. És que et pots omplir la boca i pots fer les mil i una activitats de sexualitat que el que realment és un model i un referent és dir aquí acabo de ser un home exercint violència de gènere cap a la meva cocap i dir-li això a una persona que té 8 anys. I això és un exemple de la hòstia i no ens atrevim a fer-ho perquè és molt difícil dir soc masclista, és molt difícil dir soc cissexista i ho som, constantment, constantment. No, o sigui, per mi no és tinc actituds masclistes, no, és que som masclistes totes. I jo, com a dona oprimida, vull dir, perpetuo el patriarcat amb 1000 merdes petites, no? I crec que és superimportant que ho tinguem en compte, que això només ens dona ulleres i que el que hem de fer és compartir aquestes ulleres. Per tant, dir, aquí l'acabo de cagar a fondo i em sap supergreu, i em sap supergreu. Això és molt important. Òssia, et volia preguntar que si vas tenir un procés d'identificació d'això que dius de l'enamorament sense sexe. Que difícil. Amb el primer noi, clar, jo em feia quart d'ESO. És que tenia un discurs tan masclista que no, era un amic molt intens i encara fèiem la broma de tothom es pensa que som nòvios i això ens feia gràcia fins i tot, cosa que, tal, no? I llavors ara, amb aquesta segona persona, sí, m'ha ajudat molt conèixer, em va ajudar molt conèixer a una persona que parlava de heterosexualitat i heteroromanticisme com dues coses que no necessàriament... sexualitat i romanticisme, no hetero. O sigui, una persona que parlava de sexualitat i romanticisme com a dues coses que no havien d'anar necessàriament de la mà. I que l'heteroromanticisme també és xungo, vull dir que hi ha molt amor romàntic, no? Perquè al final és una relació hetero i romàntica, vull dir que amor romàntic per tenir per vendre, no? Llavors, al conèixer aquesta persona que utilitza aquest vocabulari m'ha ajudat molt a posar coses a lloc. Llavors, crec que... Bueno, clar, és que no ho havia explicat mai tan heavy així perquè aquest vocabulari m'ha permès anar identificant i analitzant. Llavors, jo crec que ara en soc conscient i no sé si estableixo relacions heteroromàntiques o he establert dues i ja està. No ho sé, però ara està passant i és molt bonic. Jo volia explicar una mica la meva experiència connectant una mica amb el que Clarènia i has comentat alguna cosa. A la meva experiència jo he sigut molt cagat en dir-ho als nens, o sigui, he estat 6 anys de cap i en el meu primer que havia començat a sortir de l'armari més en sèrio. Tot Consell ho sabia, però els altres no ho sabien i òbviament no van saber després. Bàsicament era, per una banda pensava com, és que els nens no han de saber la meva vida personal, però per altra banda, bàsicament era la por, el que dirien els pares, el possible canvi d'actitud que tindrien els i les reies, jo què sé, els comentaris que sents que fan que, et resignis el tema cap a tu. I res, després, 4 anys més tard a Clan, ja, va dir que era una paraula que sortia de la meva boca amb ells tota l'estona, saps? Vull dir que no era una cosa... no era un problema. Parlant de feminisme, parlant de xerrades feministes i tot, vull dir que era una cosa que treballàvem i que inclús...
vam arribar a plantejar-nos coses entre tots. Amb això, tampoc era molt conclusiva, una mica aquí compartir experiència i és una mica això de què és la teva vida personal o la lluita que estàs fent amb el col·lectiu. Jo durant 4 anys va ser bàsicament en plan la vida personal aquesta que no vols explicar perquè tal, però crec que és... Hem de tenir en compte perquè potser no tothom està còmode dient certes coses a certes persones per les persones, però és crec que una mica anem treballant això. Ja està. Jo. És que ara ens hem anat molt de temps. Jo volia dir... El tema de les etiquetes, que ha sortit molt, i ara és redundant, perquè has creuat una mica, però que he tingut una sensació quan anàvem parlant, quan anàvem intervenint, que suposem molt que les etiquetes és algo que triem, vull dir, ho ha dit, no recordo com ho ha dit, però... Anali, sí. Anali, però crec que ha passat com desapercebut. Les etiquetes no és algo que es tria. Les etiquetes és algo que t'imposen. Jo vaig néixer normal. I llavors un dia em van dir que era maricón. Saps? I jo em vaig apoderar d'això per fer acció política. Llavors, quan estem criminalitzant, evidentment, ojalà, vull dir, algun dia deixi d'existir aquesta etiqueta, perquè ja, vull dir, no tingui sentit parlar d'això, perquè ja no existeix l'heteronormativitat, ni el patriarcat, ni el capital, i vivim en el món de la piruleta. Però seguim aquí i jo crec que és important reivindicar aquestes etiquetes. És potser una consideració més política que a l'hora d'educar o a l'hora de fer pedagogia, perquè crec que és molt important el fet de qüestionar les etiquetes d'algú, o les etiquetes en si, jo crec que arriba a emprenyar-nos, però és perillós. I això també que deia la companya, que no me'n recordo com es diu. Jo? No. Jo, Arènia. Arènia, de no dir-los als castors que és lesbiana, forma part de la realitat, i s'ho trobaran. No crec que sigui algo que els hagi de sangrar el nas, llavors... No, però crec que sí, eh? Vale, doncs no ho he entès bé. Vale, no m'ho he explicat jo, eh? No, soc jo segur. Vale, ja està. Us podeu corresponsabilitzar. No vaig sortir mai de l'armari perquè no hi havia armari. O sigui, pot sonar molt ideal i poc realista, però va ser una mica així. No en tots els ambients, i a l'escola i tal sí que s'havia de dir, o s'havia de fer comentaris, però en general no vaig tenir cap tipus de problema. Fins que em va passar una cosa que va ser quan vaig començar a ser monitora. No al CAU, vaig començar, jo era planera, per tant no havia sigut monitora, però vaig començar en les colònies i aquell estiu jo però natural, no fent ideologia política, ni volia transmetre res, ni lluitar per l'etiqueta, no, simplement sortia perquè jo era així i no em semblava que era una cosa que jo m'havia d'amagar. I, l'any següent es veu que una nena ho havia dit a la seva família. És que com a comentari, on tot tu digués com uau, aquesta monitora no fa això, però a mi em van donar l'explicació. I no va venir la família i no explicacions, però no sé, vaig sentir com tan malament. Sí, com, uau, és una cosa que potser es queda amagada. Fins quin punt jo ho puc dir o no ho puc dir? Bueno, no sé, jo em vaig passar molt malament, vaig passar molta vergonya i després a posteriori he pensat per què vaig passar vergonya, no? No és una cosa que jo em vull sentir vergonya respecte a això, bueno, no sé, vaig passar malament. I llavors a partir d'aquí, l'any següent vaig començar a ser cap i ja m'ha sortit natural, de fet m'han donat avui que clar, l'any passat vaig portar llocs, no ho saben, i aquest any porto fullets, tampoc no saben. Potser ja entro una mica en la línia de ara és la meva vida personal i no he de donar explicacions a ningú, però no sé, crec que vull canviar. No? Hauria de canviar, o sigui, merci.
jo t'animo molt. T'animo molt, saps? Vale, bueno, ara són les 10, llavors intentarem començar a concloure. Hi ha dues persones més que volen parlar, obrim com 3 o 4, no sé, algú sap segur que voldrà dir alguna cosa. Un? Ningú més? Sí, tancat. Bueno, deixem dos persones més per si al llarg d'aquestes persones que ara parlaran voldran fer algun comentari i ara continuem amb el noi de la dessuadora blava. Primer de tot que les persones que començaran a cagar aquestes pràctiques perquè som com moltes gent desconeguda i que no sé si és la primera vegada o no, que això és igual, però que sempre us explica la teva vida que és com i que, bueno, crec que has estat tu la persona que m'ha parlat, que has fet com una pregunta que potser entès malament, però vaig com a soltar-lo per aquí. Que moltes vegades ens trobem que ja siguin o caps nostres o criatures que no entren dins de la norma, no? O ja no només que no entrin dins de la norma, sinó que són coses que, bueno, que potser nosaltres tampoc entrem dins de la norma, però que és una cosa que no coneixem, no? I que aquestes persones no estan a la nostra vida com per usar-les d'estudi, no? Que és molt xungo que et vingui una persona que coneixes molt poc, o jo què sé, a mi m'hauria cap a una criatura, em fa una pregunta superxunga, i que jo de normal sí que, bueno, jo m'exposo i soc una persona trans, asexual, aromàntic i bla, i moltes coses, ja que no importa dir-ho, però fins a quin punt em vull exposar, no? Que jo a les meves criatures, bueno, que estic donant que sí, aquí, aquest any, no m'importa explicar totes aquestes coses sempre com es faci des del respecte, perquè sempre hi ha la típica persona organitzada o hetero, sí, que igual quan aquesta persona se sent de la norma vaig a fer totes les preguntes en comptes d'anar a internet o anar a alguna associació o el que sigui, o puc informar-me sense fer mal a aquesta persona, perquè aquesta persona que està al cau, a l'esplai o on sigui, i li van fer preguntes, però tota la resta de conscients, tota la resta de criatures també van a fer-li preguntes a la mateixa persona, perquè és com la persona que era referent. I aquesta persona s'acaba matxacant moltíssim, igual que és la persona referent al cau, la persona referent a classe, i la persona referent a la família, el grup d'amistats i el que sigui, que aquestes persones no estan a la nostra vida per utilitzar-la simplement de Google, no? Que fastidien bastant. I l'altra cosa que hauria de dir és que ara, per exemple, el model no aquest de romanticisme i sexualitat que gràcies per visibilitzar que està separat, que hi ha una activitat que jo no sé si algú l'encara l'està fent o què, ho dic perquè el meu equip de caps d'aquest any va sortir l'idea de fer-ho i ens va posar com estan molt més d'això, no pot ser perquè és superxinguda. La típica activitat de nit de, posem les criatures per parelles, evidentment de nen i nena perquè no poden haver més opcions, no? I que engeguen l'escena romàntica i és com, no, perquè és superxungo per començar, que estàs pensant en una persona, buscar-se una parella sí o sí, una. Que ha de ser heteronormativa, per començar. Estàs donant per suposar que aquestes persones són fills i que són binàries, i és com hipermegachungo. I que a més, també quan es fan aquestes dinàmiques és com que... no sé com explicar-ho bé. O sigui, jo quan em vaig trobar aquesta dinàmica va ser com per primera vegada estava a Rànquil, em vaig exposar com a persona sexual ja com a i li vaig donar el meu cap i li vaig dir. I no he fet aquesta dinàmica perquè a mi em passa que més supermilera havia de buscar una parella que serà de X gènere i que sí que en el moment en què estic fent aquesta dinàmica amb aquesta persona se veurà com que és la meva parella, no? Amb totes les connotacions afectives que això pot comportar després. I és molt dolent perquè és una persona sexual, soc romàntica i no em dóna la gana. Ets sexual vol dir que no tens sexe, no? Però encara pots estimar persones. És com que moltes vegades des del nostre hiperdesconeixement volem ajudar les criatures i posem aquest encara de bueno, voy a ponerte enfermedad porque sí, ¿no? Y es como que es súper chungo que si no saps una cosa és millor dir a la criatura o al que va comprar o a qui sigui ei, no en tinc ni idea d'aquest tema et vull ajudar, estic aquí per escoltar-te ja que no, pues que veure que sí que sabem molt perquè com que som caps no hem de saber-ho tot en aquest món intentar ajudar la criatura i acabar-hi fent misma que sempre acaba passant i que jo no vaig sortir això, que segur que he fet mala gent i cantant que Jo volia parlar una mica del tema etiquetes, que ha sortit bastant,
és com que últimament m'estic plantejant molt a nivell personal la funció de les etiquetes i crec, bueno, ara mateix m'acaba de passar un exemple molt clar, no? Que he fet servir l'etiqueta noi per dirigir-me a una persona i l'he cagat i que ni jo sóc capaç de deconstruir-me fins al punt de no utilitzar etiquetes i la societat, òbviament, estarà preparada per fer això, no? A part, els conceptes que existeixen però que no tenen una etiqueta marcada, una paraula que descrigui, bueno, que descrigui la situació en si o el concepte, queden com que quan utilitzes aquests termes la gent sempre va a buscar-li nom ràpid i normalment amb coses així són noms que són desvaloratius i com amb connotacions negatives, no? Llavors, animo a començar, o sigui, a que us plantegeu això també i de que intenteu començar a descriure les coses en comptes d'etiquetar-les. Vull dir, en comptes de dir, com aquesta cagada que acabo de fer jo, descriure com una persona, com la cosa més general. O sigui, sí, nosaltres som persones, potser que hi ha gent que s'identificarà amb el gènere home o amb el gènere dona, o amb altres possibles gèneres que són infinits, no? Però per davant de tot són persones. Per què no descrivim com a persones i no com a... Per què m'he dirigit a ella com a noi si realment és una persona per davant de tot, no? I ja està, intentar extrapolar aquesta situació a tota la resta i més en aquests temes que, bueno, en el tema aquest de sexualitat, orientacions sexuals i totes aquestes coses que estan com ara sortint molt. I ja està. Ara... Jo tinc una sexualitat normativa, llavors m'identifico en un privilegi, no? Però sí que m'agradaria treure una etiqueta que potser no ha sortit, que és el de ser una guarra. No? I com són les guarres, no sé, i unes torres, i perquè t'agrada follar, perquè... Bueno, ja està, només ho volia treure perquè no ha sortit i els caus van així, no? Com al Consell o a l'associació, o van molt a petar de cotilleos també entre caps i aquesta es follava aquest i ara es folla tal i ara no sé què i ens ha solapat. Bueno, que això passa i que tampoc és còmode i que també podem vigilar una mica amb això. I ja està. Vale, bones. Em dic Mario i he de dir que no soc de cap ni d'Espa ni de cap agrupament, o sigui, potser una mica igual, però bueno. I res, que he aprofitat el moment que he dit d'aixecar mans i tal per fer una mica de tancament i volia fer un moment d'apreciació i d'agrair-vos molt aquesta sessió perquè ha estat molt guai, a mi m'ha servit bastant de referent i tal i agrair molt la feina que feu als caps perquè trobo que és un moviment molt maco i que promoveu un valor que s'hauria de promoure. Vale, una cosa, i és el meu germà. El Tete. Brother Pride. Vols venir al cau? Busquem caps. Ja he vist els barrons, Ens hem passat una mica del temps, però... Bueno, m'ha agradat molt aquest final, així que tampoc... Així que no puc millorar-lo, però moltíssimes gràcies per haver vingut. I vaja, que esperem que us hagi agradat a tots i a totes de la mateixa manera. I no sé, que us esperem a la pròxima taula rodona. Moltíssimes gràcies per venir, ho he fet superbé. I no sé. I que nosaltres som un equip de gènere, però que estem dintre d'una àrea de l'àmbit pedagògic d'escoltes catalans en què encara hi ha més equips de suport. Tenim un equip de necessitats educatives específiques, tenim un equip de terra, que no sé si hi ha algú aquí, tenim un equip de muntanya... Bueno, estic deixant algun? I que fan també taules rodones, que se'n fa publicitat a la pàgina de Facebook d'Escoltes Catalans i que
i que Opi també esteu convidades, que estem supercontentes que heu vingut a la de gènere, però que en fem moltes més que són obertes. I res, que... I si algú o alguna vol fer alguna proposta, sisplau, perquè per la pròxima taula rodona, no? Aquest cop ha sigut com un tema que nosaltres creiem que seria interessant tractar, però si ho fiem. Sí, però si hi ha alguna que vulgui proposar, doncs encantadíssimes. I si s'apeteix algun altre dia ens ho envia al correu, que tindrem en compte també. Petunys. Es que vamos Ay, estic tan contenta de parlar d'això.